Hola, hola. Hola, hola. Hola. Bon dia, nois i noies. Estic molt, molt, molt contenta perquè aquest matí ha anat superbé. Les actuacions ho han fet molt bé, el públic ho ha fet molt bé i l'escola estava molt tranquil·la. Comencem? Aquest any, tot l'any, hem tingut molts artistes a l'escola perquè celebrem què? El 50? Molt bé. A partir d'avui, els artistes passeu a ser vosaltres. Per tant, començareu cantant i ballant i farem moltes coses aquests dies. Però avui han vingut persones importants a veure'ns. Vale? Tenim la sort de que aquestes samarretes que porta, que posa Muse, que són molt xules, que és qui ens ajuda a fer dansa i teatre, tenim a la Mariana i la Glòria, doncs el president de la Fundació, el senyor Enrique Barón, ha vingut a veure'ns. I també tenim a l'alcaldessa de Sabadell. Per tant, us diran alguna cosa, vale? Per tant, li dono la paraula a l'Enrique Barón. Muchas gracias por venir. Bon dia. Avui celebrem tres festes d'aniversari. Sí, 50 anys de l'escola, 20 anys del programa Muse i de la Fundació Menuhin i també la festa de la nostra directora de la Fundació que té cumpleaños, cumpleaños, aniversari. Avui! Aniversari. Encara és molt jove, eh? L'Anabel. I jo vull solament agrair els espectacles que havíem vist avui al matí. Extraordinaris i ens dan força per continuar a treballar amb aquest programa Muse, que és un programa que porta l'art a les escoles i que ajuda a fer persones responsables i amb capacitat i a integrar a tots els nostres pobles i crear aquesta dimensió que és fer de ciutadans en Catalunya, en Espanya i en Europa. Molt agraït encara una vegada i bon treball. Molt bé. Moltes gràcies. Ara donarem la paraula a la nostra alcaldessa, la Marta. A veure què... Bé, molt bon dia a tots. Bon dia, Enrique. Bon dia a la vostra directora. Bon dia al Manolo, que és el regidor d'Educació, que el tenim aquí. I bon dia a totes les professores, professors, nens i nenes. Un plaer estar aquí amb vosaltres. Bon dia. Escolteu-me, jo una cosa, que serem breus perquè deveu tenir una calor aquí baix, sort que porteu gorres, eh? I sort que aneu amb les camisetes aquestes tan xules, perquè aquí dalt fa una mica més de calor. Escolteu-me, tres coses molt ràpides. Una, moltes felicitats per aquests 50 anys. Una passada que aquesta escola ja tingui 50 anys. Moltes gràcies per la feina que feu al barri i a la ciutat de Sabadell. Per tant, per molts anys a tots i a totes que heu fet possible aquesta escola durant aquests 50 anys. Segona cosa, molt ràpid. Moltes felicitats i moltes gràcies a tots els vostres professors i professores, a tot l'equip de l'escola. Porteu un any i mig molt, molt difícil, amb la pandèmia, i ens pensàvem que no podríem anar a l'escola i acabem aquest curs anant a l'escola. Per tant, moltes gràcies també a tots els professors i professores per haver-ho fet tant d'aquest any. I tercera cosa, moltes felicitats a tots vosaltres, nens i nenes, des dels P3, P2, els de primer, segon, fins als de sisè que esteu aquí. Perquè escolteu, jo sé que aquest any us heu posat la mascareta, us heu portat hidrogel, ens pensàvem que no podríem fer aquesta activitat de final de curs aquí en el pati. Quan feia que no ens veiem tots junts aquí al pati? Feia molt que no ens veiem tots junts aquí al pati. Per tant, també moltes gràcies a tots vosaltres
per haver estudiat tant aquest any, per haver-ho fet tan fàcil i per haver disfrutat. Per tant, jo des de l'Ajuntament i com a alcaldessa molt contenta de poder-vos acompanyar i espero, doncs, que ara m'han dit que fareu algun ball o alguna actuació, eh? I per tant també em quedaré a mirar-la i veure què heu fet. Moltes gràcies a tots i de nou moltes felicitats.